L'obra que presentem del Marber és la seva primera obra, de fet. El seu primer treball pel teatre va ser aquest Dealer's Choice, La partida. Les seves obres guanyen quan les poses en escena, quan comences a treballar-les, les aixeques, no? Quan allò es posa en boca dels actors i en els seus cossos i tal, t'adones que el tio ha escrit acció, no fa literatura, escriu teatre. És com una enorme coreografia la peça, entre d'altres coses, no? Perquè és una obra molt complexa a nivell de personatges, de motivacions, d'entendre quines decisions prenen, què amaguen. L'obra passa tot en un restaurant. Al primer i al segon acte veiem funcionant el menjador i la cuina d'aquest restaurant i a la tercera part, al sòtan del restaurant, se celebra una partida de cartes. És una obra de tios sols, tios sense dones, a les seves vides. Això no és cap casualitat i és una cosa que vas descobrint i sembla que no tingui pes a l'obra, però acaba tenint bastanta importància i que per tant es necessiten molt entre ells. Doncs aquesta petita tribu, aquesta mena de família testosterònica, els diumenges a les nits juguen a pòquer. Aquesta partida, aquesta vegada, és especialment intensa, especialment dolorosa també. Una partida on hi ha moltes coses en joc i no només calés i no només cartes, no? No es juga només amb les cartes, es juga també amb emocions, amb aspiracions, amb anhels, amb moltes coses.